intentem, bàsicament, fer servir un llenguatge jove, un llenguatge que arribi i que comuniqui el que nosaltres volem dir als nostres estudiants. Això en què es tradueix? En la pràctica, jo, per exemple, jo sóc, a més de professor de català i literatura catalanes a Ca Foscari, també faig classes de castellà. Per tant, jo, a les meves classes de castellà, també em parlo sovint de que existeix una Espanya més enllà i una Catalunya i un País Basc i altres llengües cooficials, etc, etc. Aquesta és una via. Altres, per exemple, la presència a les xarxes socials. Tenim una pàgina dels Estudis Catalans a Venècia, força activa, tenim un Twitter, tenim també totes les campanyes de promoció dels Estudis Catalans que fem a la universitat, presentacions a altres assignatures, cartells que pengem a les facultats, i a partir d'aquí comencen a estirar el fil i es comencen a interessar per la llengua, la literatura catalanes, i molts s'acaben fins i tot llicenciant en llengua catalana. D'entrada, potser ens podem trobar estudiants que se'n van a estudiar aquesta facultat però no saben que hauran de triar català com una de les possibilitats d'aquesta segona llengua. Això fa que primer se sorprenguin, alguns poden conèixer aquests símbols més internacionals, símbols internacionals vull dir el Barça, d'acord, o molts han fet viatges d'estudis a Lloret de Mar. Bé, són qüestions que potser de bon moment no presentaríem a classe com a alta cultura, però les hem d'aprofitar per tots aquells estudiants que ja tenen un punt de partida. Després d'aquesta sorpresa inicial, ja anirem explicant tot allò que hi ha darrere d'aquests símbols i quin país s'hi amaga, quina llengua, quines llengües, quines varietats i què hi passa, no? Per tant, durant tres cursos poden anar descobrint moltes més coses de les que en un primer moment desconeixien. Els estudiants que segueixen cursos de llengua i cultura catalanes obeixen a una tipologia molt variada. Per exemple, estudiants que estan molt interessats a aprendre una altra llengua romànica dins del seu bagatge ja d'aprenentatge de llengües romàniques. Per tant, en volen afegir una més. Per què? Doncs perquè probablement o l'han descoberta de la mà de la consideració de seguir cursos de castellà o d'espanyol i han descobert que la realitat de l'estat espanyol és molt variada, molt plural i que per tant hi ha altres llengües com la llengua catalana darrere de la qual hi ha una cultura molt potent. L'interès per la pròpia cultura que hi ha darrere la llengua catalana. Tenim una literatura medieval, moderna i contemporània potent i per tant molt traduïda a altres llengües i també aquesta és una altra de les vies d'accés a l'interès per la cultura catalana. Estudiants que descobreixen la literatura catalana o la cultura catalana a través del món de les traduccions. És obligat que parlem d'aquesta experiència docent a una universitat de l'exterior. I per tant, és bo recordar quines són les tasques que desenvolupa un professor, una professora de llengua i cultura catalanes a una universitat de l'exterior i, en tot cas, què és o què ha estat per vosaltres ser o haver tingut aquesta experiència. És una part molt engrescadora i alhora molt absorbent. Ha estat combinar totes aquelles feines que havia fet fins llavors i per a les quals m'havia format abans d'anar a Zadar d'una manera més oberta, amb tota la llibertat, amb tota la llibertat que permeten també els recursos econòmics, els mitjans de què disposem, però això, és a dir, treballar per la llengua i treballar dissenyant aquestes activitats. Per la meva formació d'humanitats i de l'itinerari de gestió cultural m'he sentit això, molt realitzada professionalment podent exercir aquests diversos àmbits d'una mateixa feina. Hem d'encisar els nostres estudiants. Hem d'encisar no només els nostres estudiants, sinó a futurs estudiants, a d'altra gent que poder ha sentit a parlar de literatura catalana, però poder no, poder mai n'han sentit a parlar. I nosaltres hem d'aprofitar la potencialitat que té la marca Barcelona, la potencialitat que té el Barça. El professor actual no pot ser un intel·lectual tancat a la Torre d'Ivori,
d'acord? No, hem d'estar en contacte amb l'exterior. Realment, les tasques del professor a l'exterior van molt més enllà de les bases de la convocatòria. Quins són, des del vostre punt de vista, els reptes de dinamitzar els estudis catalans en una universitat de l'exterior, d'acord amb la vostra experiència o d'acord amb el que en penseu, i quina mena d'actes acadèmics, culturals, creieu que s'hi organitzen o s'hi han d'organitzar? Penso que també una de les feines que ha de tenir el lector o la lectora en aquest cas és estar molt atent, ben informat i obert a tots els canals de difusió o informació que li puguin arribar, tant des de coneguts, amics que han passat per Zadar, antics lectors, agents culturals, dinamitzadors del país, encuriosits pel fet català, perquè d'aquesta manera es poden, això, com deia al principi de la resposta, crear oportunitats que no es poden deixar escapar. Això és un orgull perquè com a lectora segurament mai hauria disposat de prou recursos i de prou mitjans per poder-ho dur a terme, però gràcies doncs, a aquestes connexions que no es poden deixar escapar podem fer-ho, no? I per tant doncs, també reptes n'hi ha molts, però estar alerta sempre és un gran punt a favor. S'ha d'intentar fer el màxim amb el mínim de recursos, perquè sabem com és la situació. Nosaltres per moltes activitats rebem finançament directe o parcial de l'Institut Ramon Llull, però moltes altres vegades no. Moltes altres vegades hem de buscar finançament a les institucions locals, hem d'aprofitar sinergies, hem d'aprofitar coincidències, per tant, hem de think outside the box, que es diu en anglès, sí? Pensar més enllà de la capsa. Sí? S'ha de pensar en tot. Per tant, ja veieu que tenim dos exemples de gent, de professorat apassionat, dinamitzador dels estudis catalans, però no oblidem, també són experts en didàctica del català com a llengua estrangera.